Compositors del romanticisme, Richard Wagner. Richard Wagner va ser un compositor romàntic alemany. El seu nom complet era Wilhelm Richard Wagner. Va néixer l'any 1813 a la ciutat de Leipzig. Va morir el 1883, havent viscut 70 anys. El seu pare biològic va morir per tifus molt poc després de que Richard hagués nascut, i llavors la mare, Johanna Rosine, va casar-se amb un altre home, Ludwig Geyer, que va esdevenir el padrastre de Richard. Ludwig Geyer, actor i pintor, a més de ser el padrastre de Richard, va ser el seu instructor. Wagner tenia dues germanes. La gran es deia Rosalie, que va ser actora, i la petita es deia Clara, que va ser cantant. Richard Wagner va descobrir l'encant de la música i va decidir dedicar-s'hi quan, el 1829, va assistir a una representació de Fidel i va sentir a la cantant Wilhelmine Schröder de Vries. Wagner, però, no va destacar gaire com a estudiant de piano i de violí. Tenia dos interessos diferents, la literatura i la música. El va fascinar l'òpera perquè hi havia totes dues coses. Va destacar especialment com a compositor, director d'orquestra i teòric musical. Als 20 anys va començar la seva carrera, ja que el van contractar com a director al cor de Würzburg. Va composar les seves primeres òperes, Les Fades d'Ifeen, estrenada a Magdeburgo. El 24 de novembre de 1836 va casar-se amb l'actora Minna Plane. Els seus deutes acumulats, sorgits del període de temps en què va estar treballant als teatres de Königsberg, Dresde i Riga, van fer que Wagner hagués de fugir cap a Londres, ja que si no hi havia perill de que el matissin. De camí cap allí hi va haver moltes tempestes, i això li va donar la idea de l'òpera de l'holandès errant, Der Fliegende Holländer. Posteriorment, van passar una temporada vivint a París. Però igualment va haver de passar una petita temporada a la presó perquè els seus deutes s'acumulaven ràpidament i els seus ingressos disminuïen. Poc després va sortir. Amb l'ajuda de Meyerbeer, la ciutat de Dresde va acceptar que s'estrenés l'òpera de Rienzi, el 20 d'octubre de 1842. Va tenir molt èxit. Aquest fet és molt important perquè a partir d'aquest moment ja se'l va considerar un molt bon compositor. L'òpera esmentada anteriorment, l'holandès errant, va ser acceptada al Teatre Reial del 1842 al 1843. Gràcies a Carl Maria von Weber, l'interès de Wagner pel món germànic va augmentar. Això es pot veure clarament, ja que després va fer òperes com L'Anell del Nibelung, una tetralogia seva molt famosa. Aquesta tenia elements i figures sobre la mitologia germànica. Wagner també va desenvolupar l'obra de l'art total, on ajuntava totes les arts. La va desenvolupar durant assajos que va fer entre el 1849 i el 1852. El 1852 va conèixer un home molt ric que es deia Otto Wesendonck. Va conèixer també a la seva dona Mathilde. Posteriorment, Wagner va començar una relació amb ella. El matrimoni Wesendonck van posar l'Asylum a disposició de Wagner. L'Asylum era una petita casa a Wesendonck. Aquell lloc va inspirar a Wagner i va escriure una de les seves millors òperes allà. El dia en què va complir 59 anys, va col·locar la primera pedra de l'edificació que després esdevindria el famós teatre de Bayreuth, situat a Baviera, Alemanya. Aquest teatre va ser un teatre molt especial, ja que ell va voler un teatre on només es representarien les seves obres. Lluís II de Baviera el va ajudar econòmicament a fer-lo. Després, l'amor entre Wagner i Mathilde va esdevenir un amor impossible. Els amors impossibles eren molt comuns en el romanticisme. El drama va quedar plasmat en una de les seves òperes, titulada Tristan i Isolda. Va ser un dels drames musicals més llargs i difícils de representar. Al maig de 1864 se'n va anar a Mariafeld, on el rei Lluís II, un admirador fervent seu, va dir-li que li agradaria tenir a Wagner com a invitat. Ràpidament, els seus deutes van ser pagats i Wagner va obtenir una casa. A canvi, Wagner li va compondre la Marxa de l'Homenatge.
Com heu pogut veure, Wagner era molt i molt espavilat. No volia pagar mai res i no era gens estricte amb el tema de les dones, com heu vist. Fi. Gràcies per la vostra atenció.